Gabriel Casas és un dels grans desconeguts dels grans fotògrafs del període d'entreguerres. No? Amb aquesta exposició, d'alguna manera, hem volgut mostrar la seva faceta més experimental, més enriquidora, i col·locar-lo realment en el lloc que es mereix. Hem escollit una franja temporal que va de 1929 a 1939 per dues raons, no? D'alguna manera perquè és un moment molt especial per la difusió de la fotografia moderna i d'una altra manera, d'una altra banda, perquè Gabriel Casas en aquest període és quan agafa possiblement una gran maduresa i la seva obra realment té connexions a nivell internacional. Al final de la Guerra Civil va significar un canvi radical amb la seva obra. És el únic fotògraf espanyol que utilitza el llenguatge de la nova visió dintre del que seria la fotografia d'informació. És el primer fotògraf espanyol que fa servir tant qüestions estètiques com psicològiques per crear les seves imatges.